Treballem, anem a passeig i que fem esport també amb ell. I aquí tinc molts companys, aquí ho tinc tot. Amics, sí, uns quants però, sí, amics. Sí, home. Bueno, sí, home. Sí, surts cada dia, no sé... Surto cada dia amb ells i... els caps de setmana... Els caps de setmana anem a donar tom. També faig moltes activitats a Airacel, a Canaleix, i allà ho tinc tot. I al poble no tenia res. El lleure és una de les parts, jo penso, importants de la vida de les persones i sobretot per les persones amb algun tipus de dificultat, doncs és un dels àmbits que resulta més difícil accedir-hi, no? He ido a Bélgica y a Praga y a Palamós y a Asturias, bueno, he ido a unos cuantos sitios. Sí, que t'agrada, eh? Sí, molt de ballar. Molt. Jo també m'agrada molt a ballar. Què passa? Ara m'han dit que et descriga tu. Ah, sí. Bueno, com te veig. Bé. I anava a dir que no. Sí. Que no t'agrada gaire de ballar. Ara sí. A Colònies ballava molt. A Colònies ballaves molt. El primer any que vam anar amb avió, passar per tots aquells consols, allà va ser una aventura. Ara ballava sevillanes, Carai, vestida... Ja saps prou. ja ho sé prou, de què anaves vestit. Anar ajudant la gent, el grup més Javi, tots aquests, els vull ajudar. Ho vaig demanar jo. Que guai. No sabia que ho havies demanat tu. Aquest any hem fet 10 anys de ruta en bici. Em van pinxar. Vaig conèixer el Artur Mas amb la seva dona. Els van fer un cèfili. A tots els diaris van sortir. És que ets famosa, Alicia, que sí? Sí. Ja hem fet tantes rutes, ja els finals ja han sigut tan diferents tots, però quan vam arribar a la plaça de l'Obrador el primer any, que ens vam trobar amb el grup de Bèlgica, te'n recordes? Sí. I què ens va passar? Tots contents? Sí. Però també ens vam emocionar. També ens vam emocionar bastant. Jo penso que els grans mestres que sempre hem tingut per mi, realment són les persones amb discapacitat, no? És a dir, les persones amb discapacitat ens han ensenyat molt, no? Ens han ensenyat molt el seu esforç de superació, per tant, jo penso que acabem estant com una miqueta, com aquest, no? Immunitzats a... Vull dir que no ens fa por res, no? Uau, el primer any que ens han plantejat fer això i ho hem acabat i ho hem fet i ho hem aconseguit, no? I això dona, penso que augmenta moltíssim l'autoestima de les persones que hi participen i a partir d'aquí se senten capaços de fer una miqueta el que es plantegin, no? Jo no volia deixar sol el meu pare, ell em va deixar a mi i que no em quedaré mai sola. Tinc una família molt gran allà a Canaleix. Ells saben que allò és casa seva i això és el que hem d'anar preservant perquè ells sàpiguen que allò és casa seva i que tinguin un moment. Celebramos Nadal, celebramos el hombre invisible. El hombre invisible también. Sí, también. Y así nos partimos de risa. Y los cumpleaños también. Los cumpleaños también, sí. También. És que mon pis sol no, perquè... Perquè t'agradaria estar més gent, perquè, no? a més, que m'agradaria estar més gent i així podem xerrar o així també. Pues que yo podría vivir sola en un futuro. Sí, sí. Irme a Canaleix, a lo mejor. Clar. Sí, clar. Tots ens hem d'independitzar. Independitzar, però si no m'he d'independitzar. Estàs sempre tota la vida vivint a casa. No, home. Jo la vaig a visitar. Sí, perquè em portes Perquè me l'estimo molt, a Claro, jo també t'estimo molt, punyetera. Ui, amb la vida sí. Per mi, aquesta bossa, que tinc el meu costat, se marxa, o se veia que no, però aquesta bossa sí que val. Em prejubilaré. Ah, molt bé, m'alegro. Me n'alegro, diu. Així tinc una de monitora més guapa. Vale. Però... Jo tinc moltes monitores, tingut a la meva vida. Sí,
Cap floreria. Se jugava, se va ser. Jo... Ja... No, tothom és... Ningú és imprescindible, per Ramon. I jo també, no cal no tenir família per sentir a prop la família que som, perquè realment te'n sents de prop d'ells. Ens van sortir també petites parelles, Exacte, sí, també. Aquests adolescents més grans, doncs vam començar a descobrir que les miradetes m'ho portaven i tenien parelles. Vam fer parella de feta a l'Ajuntament, després no teníem prou, vam fer... Ens va acompanyar la Gemma. Sí, després no teníem prou, encara vam voler fer una festa allà a casa seva, allà que tenen una capella. I llavors hi ha coses entre ella i jo, avui, dins la piscina, ella sap que eren els petons, sempre jo a ella. A dins de la piscina? Sí. No, tranquil·la. A mi m'agrada tot, de dalt a baix. El seu caràcter, tot m'agrada. La seva forma de ser, què més? Tot m'agrada. M'enamore. Mi amor, alrededor de tu amor. Perdó, tu sí. Tu vols dir alguna cosa? Vols dir alguna cosa, Josep Maria? Et vols despedir? Això que dic, és pura veritat. Jo estic feliç.